Au, va, Noa, fes un petó a l'avi. No té per què haver-hi retrets, Ignasi. Sóc una dona, que estic atrapada en aquest cos d'home. Estàs sortint de l'armari? Ei, perdona, que només intento entendre-ho, Com tindràs de grans els pits? Què diran els nostres amics? No vull ni pensar-ho. M'importa un ràben a mi! Doncs a mi no! Mare, no t'enfadis. Molt bé, avi, estic amb tu. Ni pare ni hòsties, aquesta bogeria no té cap sentit. Obre els ulls, tio! Estàs estancat al segle passat! Anybody, but from my past experiences, don't trust anybody. Ho sento, pare. Tot això a mi em ve massa gran. No estic preparada.